Hoy venimos a hablar de las famosas reválides, famosas sobre todo para los nuestros pares, ya que desde la 1970 no conviven a los nuestros estudiantes. Y eso es lo que nos imposa el Partido Popular. El Partido Popular imposa la política en blanco y negro de un gobierno que, sin contar con el suport de la resta de partidos, aprueba la LOMQE, donant l'esquena a todos los actores implicados y utilizando como única herramienta la seva mayoría absoluta. Una ley que incidís en la desmotivación del alumnat en un estat on les taxes d'abandonament escolar on tenim les taxes més altes de la Unió Europea. Unes revàlides que marquen el teu futur en una única prova i que, com és en el cas de la prova de quart de l'ESO, fins i tot et poden fer enrere en la teua vida acadèmica. Una llei que obvia l'avaluació contínua, que ignora l'esforç de l'alumnat durant el curs i que juga amb una única carta, on te fa que te jugues a una única carta el teu futur. Amb dos exàmens diferenciats en quart de l'ESO, depenent de si vols anar a la FP de grau mitjà o a batxillerat. I què passa si un alumne ha aconseguit superar el curs amb totes les matèries aprovades, però suspèn aquesta prova? Bé, el senyor Wert ho té molt clar. Ni títol en graduat d'ESO, ni batxiller, ni FP de grau mitjà. FP bàsica, el que suposaria un retrocés en la vida acadèmica de l'alumnat, ja que a l'FP bàsica pot accedir qualsevol alumne sense cap titulació. I és una cosa que definia molt bé un professor de Sociologia de la Universitat de La Laguna, José Saturnino, que diu que este procés el que fa és, después del desprestigio alcanzado por la FP en los últimos años, este giro podría suscitar el mensaje de que la FP es una vía para tontos, al proposarla no como un camino natural al que puedes acceder desde cuart de la ESO, sino como un plan B para aquellos que no han podido conseguir superar la reválida. Amb les revàlides podem aconseguir que després de 13 anys d'escolarització, després d'aprovar 102 matèries, després d'enfrontar-se a 306 avaluacions trimestrals aprovades, després de superar tot això, podem aconseguir que l'alumne es quede sense cap títol. Clar, que al senyor Wert li té que tindre bastant igual, perquè amb els 60.000 euros més plusos que cobra com a ambaixador, sense cap experiència diplomàtica, li dona igual per on sople el vent. Jo me preguntaria si este senyor passaria la revàlida de diplomàtic. Bé, arribem a batxiller, i a la suma anterior que hem fet hem d'afegir-li 18 assignatures més. Curiosament, fa més d'un any que el nostre conseller demana la concreció de com seria esta prova al govern central. Fa més d'un any. I no ha rebut resposta. No ha tingut resposta, ha hagut bones maneres i tal, però cap acció en este tema. I curiosament, avui, dia de mobilitzacions, es filtra el borrador. Jo vull donar un missatge des d'aquí a la gent que avui està en el carrer, està en les pancartes i està dient no la LOMQE. Això vol dir que cal que continuem fent lluita social, que cal que estiguem en els carrers diguent-li als governs tiranos que no poden fer tot allò que se'ls passa en gana. Bé, podríem parlar hores del que suposa per a l'educació un govern del PP encara en defuncions a l'espera del verso màgico de l'abstenció. En fi, una llei que el senyor Rajoy no ha tingut problema en sacrificar per ser investit. Podríem parlar de com 13 comunitats autònomes on no governen han dit no a la LOMQE i una que sí governen també ho ha dit. Podríem parlar de com el professorat es queda que treballa en el dia a dia es queda en un paper completament anecdòtic en tot això. Podríem parlar de la Maria Verde, de l'oposició de la comunitat educativa, de les manifestacions que avui tindran lloc a les que des d'ací donen suport, però parlar és una cosa que alguns d'esta cambra i alguns que estan en el Congrés no han tingut mai present. Senyora Mínguez, moltes gràcies per portar aquesta proposta avui a les Corts Valencianes. Donarem el vot favorable a la seva proposta i diguem ben clar i ben fort no a la LOMQE.